matem a la música, no? Dels Fiaflaues, el que no canta, per mi, és que em sap greu, tio, però és que no... És que el Miqui és molt guapo. El Miqui és molt guapo, sí. Buen rollito, som tots superamiguis, no passa res dolent, anem a la platja a fer un rete, saps? Ui, aquí em funaran el moll. Amb el vot buit. Bon dia. Bon dia tot el dia. Bon dia tot el dia, de fet. Som el Marc, el Bernat i l'Unai, nosaltres som de Clivi, grup emergent manresà. Jo toco el baix. Jo a la bateria. I jo guitarra. Doncs això, estem començant i estem aquí per fer 10 preguntes. Grup de què? De rock. De rock. En català. És una indústria molt agressiva la música, però no ens podem queixar. No, gens. Si poguéssiu ressuscitar un referent, aquí seria. Jo crec que Chet Baker de Linkin Park. Chet Baker. Chester. Chester Bennington. Pues jo crec que Freddie Mercury, És el primer que m'ha vingut al cap, així que... És que amb la bateria era molt bo, Sí, tio. Jo crec que ressuscitaria John Lennon, definitivament. Sí. No cal donar arguments, vull dir. Si estigués viu el món seria molt millor. Los Beatles. Los Beatles, com los Beatles. Com los Beatles. Aquesta m'agrada molt. Fagner Riquil, Muixca, Josep Montero i Miqui Núñez. Saps qui és el Josep Montero, no? Saps qui és el Josep Montero? És algun grup? El dels Oques Grasses. Vale. Jo em caso amb el Josep Montero sense Estic cap mena de d'acord, dubte. sí, estic d'acord. És un tio que viu en una casa xulíssima, amb Muntanyola, amb piscina. 12.000 gossos gegants, Ens ho amb passaríem piscina. bé, el Josep. Vull dir, Té no pinta sé si té molt piscina, maco. però és que allà ha de ser viure. A més que és un tio, ha de ser un tio superinteressant. Has de Sí. parlar amb ell i dir, saps, casar-te amb ell, estar allà llegit i dir-li, explica'm més coses, si és a punt d'anar a dormir. Que tingui bona vida amb Cuéntame. aquella veu que té. Llavors... Home, matem a la música, no? Hem decidit, no? No. Tu mataries el Miqui? Clar, No, Tu és que no pots podem fer això. anar. No puc fer directe. jo diria que em caso amb el Miqui... Canvies, No, perdó. Em follo el Miqui i mato la Muixca. Jo igual que el Bernat. Sí. No per res en concret, perquè... És que el Miqui és molt guapo. El Miqui és molt guapo, sí. Llavors... Això val a dir que sí. Matem a la Muixca, ens casem amb el Josep Montero i ens follem el Miqui Núñez. Sí. Em pensava que no diria mai això a la meva vida. Però ho hem dit. Uf, això és molt profund. La clau de l'èxit és el talent o alguna més fosc? A part de que l'èxit com a concepte ja és totalment subjectiu a la persona, depèn de moltíssimes coses, no només d'una cosa, vull dir... El talent tampoc és de les que més importa. Clar, i el talent... És un factor, I però... hi ha molts tipus de talent. Hi ha talent interpretatiu, talent compositiu, talent artístic, vull dir, hi ha un munt de coses. O sigui, per mi, la millor música surt del dolor sempre. I llavors, per mi, la gent que ha patit molt i ha comunicat des del dolor, per mi és una part important de l'èxit. Però clar, també és veritat que hi ha artistes que parlen de fiesta birricas, un porret a la platja i ho peten a fondo. sí. Però clar, això per mi, per exemple, no seria èxit. Home, Per mi- però per mi l'èxit- per mi és tenir públic. Per mi no, per mi l'èxit és que la penya s'escolti les meves cançons i pensi, hòstia, Que guapo. temazo. Ui. Què preferiu, sonar per Catalunya 24/7 o que només us coneguin a Balaguer? Ha de ser molt xungo, si jo no puc escoltar les cançons d'aquí, Ja, imagina't si això és estiguéssim veritat. sonant 24/7. Home, jo prefereixo que són 24/7. Sí, jo també. Sí. No ens enganyem. No se m'hi ha perdut res a Balaguer, no se m'hi ha perdut res. encenc la ràdio i ja està. O sigui, molt respecte a tothom de Balaguer, però... Tu Però que famós a és Balaguer. que si sones a Catalunya ja et coneixen a Balaguer. Però no pots fer res amb la teva vida, o sigui, no pots sortir al carrer perquè et coneix tothom sap qui ets, és com coneguin no un vol dir que els èxit agradi. molt samat. Això és un factor, Bueno, doncs encara pitjor, encara et foten un tret pel carrer. No, jo crec que trio 24/7, però per ego i punto. Sí, jo també per ego. Surt a la tele, té seguidors i fa música. Creieu que realment és un artista? No. Clar, és que fer música vol dir que, jo què sé, si fas 4 acords i cantes a sobre, si això ho considerem música... Depèn com ho facis, vull dir, Ed Sheeran fa això i és bo, saps? Clar, és que depèn molt de la persona. Però no estem parlant d'una cosa com... Saps, per exemple, el senyor Barabi fa música o no fa música, el senyor Barabi? No fa música, No, ni fa música ni és artista. Música és música. Doncs Sí, llavors, bo, dolent. la meva resposta és no. Vull dir, per mi ser artista va molt més enllà i és una sensibilitat de veure la vida i tenir la necessitat com a persona de transmetre alguna cosa. I crec que a dins del farandoleu català hi ha molta penya que és música i no és artista. No et direm. I és que vull dir noms. Podem fer el xupito igualment. I diem tres noms? Hi ha molts músics que tenen temes que
estan fets i la seva raó d'existir és per ser un tema amb moltíssimes visualitzacions, no per ser una necessitat de transmetre alguna cosa. Tot el tema d'aquesta moda que s'ha fet dels temes de buen rollito, som tots superamiguis, no passa res dolent, anem a la platja a fer un rete, saps? Ja ho he deixat anar, però que vull dir que al final opinions a mi personalment no No m'agrada. s'esperen. A veure. No sé. Bueno, va. Amb el got buit. Que bona està la ratafia, que un Déu. Sí, és que clar, dir noms en concret, o sigui, vull dir, Bueno, diré no has dit noms, però per mi, ja ho has per dit, mi, o sigui. els Tallets pues, són un grup que tenen bons temes, que tenen com a objectiu transmetre i entenen que no. Segons la meva percepció. Pot ser errònia. Depèn de molt, o hi ha grups que comencen bé i acaben malament. Per exemple, jo... O Shakira, per exemple, abans molava que te cagues. Sí, Jo crec que des de fa 10 anys... És que depèn. Però, per exemple, la Muix que jo és com un artista que la teoria de tot aquest lloc, perquè a mi, personalment, té temes... O sigui, no és una música que m'agradi, però té alguns temes que realment a mi m'arriben i jo me'ls escolto i dic, això ha sortit d'un lloc, sí. L'has matat abans, Vull dir, perquè el Miqui no el puc matar. Sí que el follaria de Això sí que pot. Això sí que pot. No, que conec a la Sara també. Seria molt raro, vull dir. Què en penseu de lligar amb grupis? Ho heu fet mai? Hauria d'haver vingut el Víctor. Hauria d'haver vingut el Víctor. El Víctor d'això, bueno, és... Qui és el Víctor? Un dels guitarristes. I ell té... Buah, és que ens És matarà. que no. En plan, jo crec que No, però per respecte cap al Víctor, el Víctor ja està. i passem de tema. Pot parlar del tema, però no direm res. Penso que té una part maca i una part fosca. Té la part Per maca... mi és més fosca que mà. Sí, per mi també, o sigui, té la part, no maca, però té la part xula de que mola perquè és que no has de fer res i lligues, vull dir, és que no has ni d'entrar-li ningú. I té la part fosca de que hi ha un rol de poder, vull dir... Crec que això és dolent quan passa, vull dir, quan la relació ja es fa com més Vull estable. dir, a veure, és més mal. liar-te una nit amb una grupi, doncs no passa res. Ara, quan si comences a crear un vincle és superfosc, Sí, per mi és superxungo, sí. perquè realment estàs entrant una relació més enllà d'una cosa d'una nit amb una persona que et veu des d'una posició d'inferioritat i que t'idolatra. Igualada, te'n recordes? Hòstia, A Igualada, la Trofo, tio. Però no vam lligar. No vaig lligar una polla, vam acabar el concert, baixem i va venir una horda de Però 12 dies. lligar vol dir seguir, tu, amb el tema. No, però vull dir, per mi, si ve a interpel·lar-me així, està lligant a mi. O sigui, a mi el que em va xocar és que comencen a fer preguntes que no tenien absolutament cap mena de sentit. Rotllo, Sí, quin li van demanar quin és el al teu Max. color preferit? No sé què. I jo què sé, el blau, saps? Li van dir al Max que toca la guitarra, cantes molt bé. Sí, això va ser molt top. O tots, me'n recordo que tots ens preguntaven pel Nil. Sí, Clar, Que és que clarament el Nil- homosexual i totes, uah, és superguapo, no sé què. I anaven No, totes aneu a parlar, aneu a el parlar Nil amb ell. caminant cap enrere, amb el allà com un racó. Tampoc t'estan dient, ei, en William, tu t'estan com anant allà no sé què, i el Nil, sóc ell, saps? És raro amb una persona que no coneixes de res. Ells no han respost si han lligat mai amb grupis. No. Tu sí. Tu estaves repensat allà al cotxe. Hombre, Jo no, jo estava Jo no molt vaig avorrit, lligar, a mi que però no em m'agrada. parlessin. Què estaríeu disposats a pagar /fer per poder viure de declivi i deixar de ser emergents? Ué, això és una pregunta superxunga, És molt fosca, això, havíem escalant ràpid. pagat tot el que tinc Sí. amb deutes. Jo demanaria un crèdit. Sí, Totalment. El límit de matar algú és el límit aquest és el Tot i que posat un límit molt amunt. un dia vam tenir una conversa de rotllo. Si poguessis apretar un botó i que morís una persona aleatòria del planeta. Això va ser molt xungo. Això és molt És xungo, que va però ser vam tenir una aquesta conversa. movida. Jo vaig dir que sí que ho faria. Però sé que està malament. O sigui, sé que no està bé. Jo crec que en el moment no podria. O almenys, no sé si ho faria, però almenys ho dubtaria. Vull dir, no seria com un no ho faig, perquè vull dir, hi ha 7.000 milions de persones al món, és molt improbable que si tu cliques un botó i es mor una persona aleatòria, es mor algú que coneixes. És molt Però és que egoista. aquest no és el tema, Quin és el tema? No has de pensar, ai, i si és molt algú que conec? Però és la veritat, si a tu et posessin el botó, dubtaries. Jo Però crec no dubtaria per aviam si és molt algú que conec. que el capitalisme mata molta més gent. I bé, estem aquí. Ui, aquí em funaran amb muerte. Amb quin artista us encantaria compartir backstage i fer Jo birra? crec que ho tenim clar, no? Sí? Ah, sí? Tan ràpid? Així tan ràpid? Fa poc ho vam parlar, no? Hi ha els de Minibus Intergalàctic que ells no ho saben, però Els estem estimem molt, totalment els estimem enamorats molt. d'ells.
Vull dir, fan una música increïble. Molt bons. I llavors ens encantaria compartir amb aquesta gent. Però si podem tirar rotllo alt a muerte... Led Zeppelin. Jo m'encantaria amb Led Zeppelin, Si saps? puc tirar amunt, tiro amunt. Prohibit dir Manel. Amb Manel. Prohibit dir Manel. Amb Manel, 100%. Us asseguren que viureu de declivi, proveu de fer reggaeton. Sí o no? No. No. Perquè jo crec que hem de fer alguna que nosaltres ens ompli. A mi personalment no és un estil que m'agradi. Per això puc tenir una feina que no m'agradi. Quin artista català creieu que no té talent? Buah, jo en tinc un claríssim. Bernat Ledesma. Jo en tinc un claríssim. I em sap molt greu perquè segur que és un tio, però... dels Figaflaues, el que no canta, el de darrere, el DJ, per mi, és que em sap greu, tio, però és que no... Hòstia, no sé què dir. No, o sigui... No. No sé, en directe, van en playback. No diré fons, però a mi em va arribar una foto d'un concert de Figaflaues amb el teclat sense cable. Hòstia. No, home, no. Vull dir, si no portes músics, no portes músics. Si portes músics, que toquin, jo què sé. Ha sortit com un pseudoartista TikTok que a mi em fa molta ràbia, vull dir, molta. O sigui, no hi ha res que ho digui més que la gent que es fa la intensa. Ser intens està molt bé, però fer-se l'intens a mi em fa moltíssima banda. A mi el que no em va molar és que les lletres no parlessin de res seu. Vull dir, que totes fossin inventades tot el que parla. I amb això, vull dir, dels Jules, estem parlant dels Jules. Bueno, de la Jules i derivats. I derivats. Jo sóc una persona que quan escolto la música m'importa molt la lletra i respecto, per exemple, a l'Unai no li passa això, jo ho respecto totalment. Que soc bateria. Clar. I em passa com que és per mi totes les lletres d'aquests pseudoartistes de TikTok és un quiero i no puedo. A més que llavors ho fan com tot super, mira que poètic que soc i foten 10 milions de castellanismes allà al mig que és com, corre tu, saps? Busca, passa pel soft català, jo què sé. Hi ha molts grups que tenen artistes però no fan música de manera artística. Per exemple, Buos és un grup que crec que fa una cosa, no m'agrada gens, però hi ha una cosa que fan molt bé que són les fórmules. O sigui, el Guillem de Buos és un puto crac fent temes que són fórmules, vull dir, són científicament, això és un Funcionen. I funcionen, són temes que funcionen. Li funciona que flipes, doncs ole, ell sabrà el que fa. Si vols desvirtuar la música així. Es poden fer fórmules i ser top de bo, Sí. com ABBA, per exemple. No hi ha més preguntes. Vol més, No, ja està. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!